Tenim Sant Jordi a tocar. El Día de los Inocentes. Martin Luther King Day. Aquí és Nadal, ja estic content. El Día de la Marmota. Thanksgiving Day. El Día de los Muertos no más. St. Patrick's Day. San Fermín. El Día de... Hola i benvinguts al Dia D, un podcast on parlem dels dies mundials que ens surten dels tandalls. No sé si existeix tandalls. Sí. Bueno, Sergio Picón, què passa? Benvingut. Què passa, papacito reventós? Ben trobat aquí aquesta tarda d'estiu, aquí d'estiu o d'hivern, no sabem. Pau Corbi, Pau Corbalan, com van els flocs? Com van els flocs? Els flocs, què tal els flocs? Els flocs. Van bé. Sí? Estan ben posats, els flocs? No molt, però s'aguanten. Molt bé. I qui us parla? En Reventós. Molt bé, Sergio Picón. He fet un petit avançament dels flocs, però sí. Avui de què parlarem, Sergio? M'ha salvat la vida perquè no sabia com es deia en català, tio, perquè flocs són copos. Copets. Copets. Flocs. Avui parlarem del Dia Mundial dels Cereals. Molt bé. És un d'aquests dies que no sabem ben bé per què es celebren, però es celebren. Home, si hi ha Dia Mundial de la toalet, ha d'haver-hi Dia Mundial dels Cereals. Home, de la toalet, que molt fi, molt fi. Perquè jo crec que el dia D també és com un bol de cereals. Els consumeix ràpid, no t'alimenta gaire, però repeteixes. Efectivament, i aprofitant de repetir, seguiu-nos, follow, campaneta, like, retweet, i feu-ho tot. I què més? Sí, subscribe, subs, i recordeu de seguir-nos el dia D. Contem hasta 5 i us subscriu. Teniu 5 segons per seguir-nos. Ja! 1, 2, 3. Ja està, follow. Perfecte. Doncs anem a parlar del Dia Mundial dels Cereals, que celebra cada 7 de març. Fotem-li. És música de desayuno, Sí, és d'obrir la ràdio i sentir, ei, què passa? Bon dia, com esteu? Bon dia, un tassó de cereals, de floquets. La idea d'aquest dia, l'objectiu és remarcar la importància dels cereals, perquè hi ha una mosca. Conta, sí, ja no. L'objectiu del dia és remarcar la importància dels cereals al consum humà, animal i a la fabricació industrial de diversos productes. La data va ser escollida pel Consell Internacional dels Cereals, òbviament. Aquesta vegada... Americà, també? No, internacional. Internacional. Que és una organització intergovernamental que promou la cooperació al comerç mundial de cereals. Es va fundar l'any 1949. Jo compro a tu una mica de cibada, una mica de sègol, pum, no? Em passo això, la merca, tot això. Saps que t'ho he de confessar perquè l'altre dia vam estar parlant del Dia Mundial de la Llet Vegetal i tu parlaves de la llet de cibada i jo fins fa 2 dies no m'he adonat que cibada no és cebada, sinó que és avena. Efectivament. I jo a mi em fotia una mica de ràbia perquè pensava, per què fent tanta llet de cibada podem fer servir-la per fer birra? Però la birra no es fa amb cibada, que es fa amb ordi. Que són cereals. Precisament el dia que vas parlar. Precisament el dia que parlarem avui. I llúpol. I llúpol també. És que si m'ho dius amb aquesta veu del llúpol... Aquest noi... Mira, tu toca aquí. No, perquè està aquí darrere del Metacrilat, que si no et fot un pollazo que pa què, saps? Però bueno... Abans de parlar dels cereals, passem amb el santoral del dia. Sants, carrer dels Sants. Santoral. El que no trobis aquí, El que pengen de la cama. lloc no trobaràs, vine a comprar. Carrer de Sant. Ja està, Núria. És a menjar cereals. Però bueno, ja sabem, ja és tradició gairebé, o sigui, no és santoral, és la ronda de Santos. Avui celebrem Santa Perpètua i Felicitat de Cartago, màrtirs. Sant Sàtir, Saturní, Revocat i Secundí de Cartago. Sant Eubuli de Cesària. Sants Basili, Eugeni, Agatodor, Elpidi, Etedi, Capitó i Efrem de Carsonès, bisbes i màrtirs. Fotem-li! Sant Pau el Ximple. Foli! Compte. Sant Gaudici de Bresca. Gaudici! Sant Nardó Esmaragat, presbíter. Ué, Nardó! Sant Pau de Prússia. Vinga, Pau! Sant Tomàs d'aquí. No! Santa Teresa Margarida Redi Verge. Anem-hi! Ja està! Sant Simeó Bernex, Just Rances de Bretenier.
març. Sí, home. Lluís Beulier i Pere Enric Durier, màrtirs. Sí, el de Rei Orient. I Sant Joan Bautista Nam Chong San, que és un màrtir coreà. Visca Corea la bona! Quina de les dues? Bé, la bona. Passem ara a... Tornem al 7 de març. Bueno, continuem al 7 de març. Anem a baixar la pilota al perquè- terra, anem a baixar la pilota al terra. Quines coses van passar un 7 de març? No ho sé. Tal dia com avui. A Ràdio Sant Boi? Efemèrdides. Perdó? Perdó, què és això? Però què passa, tio, aquí? Hòstia, Un peu de pau. què és això? Què va passar un 7 de març? Jo no sé què passa aquí, però bueno. 7 de març de l'any 321, Sí. l'emperador romà Constantí, que em fa patir, declara el diumenge com el 7è dia de la setmana, Molt bé. substituint així el dissabte jueu. Gràcies, com es diu? El què? Constantí, gràcies Constantí, Constantí. home. I el declara festiu, entenc. No, el declara que el 7è dia de la setmana Sí, és diumenge. o sigui que fins aleshores hi havia solament 6. No, però el diumenge era el primer. O sigui, ha posat el... Saps allò de los últimos serán... Però els primers, doncs Tal? aquest. O sigui, perquè al final els dies van seguidos. Però no era O sigui, festa, no era festa, encara no era festa. No era festa. No era el dia del senyor, perquè clar... No era el dia del senyor, sinó que ser el romà- feien el dissabte, i era dissabte jueu, o sigui, Jueu, ostres, sàbat, saps? Llavors va dir, pues, el diumenge és el dia Sí. festiu, i què millor que un diumenge per Clar. esmorzar uns bons cereals. Efectivament, molt ben lligat. 7 de març de 1876. Als Estats Units, Alexander Graham Bell Bombeta, no? El de la bombeta, sí, no? patenta el primer telèfon. Ah, molt bé! sí, molt però bé. Clar. El de la bombeta és Edison. Perdó, Edison. perdó, però Sí, sí, sí. perquè... I va ser idea robada? Quan et truquen pel telèfon s'encén la bombeta, o sigui que... Quina bombeta? Quina A vosaltres no a mi se m'encén la llanterna quan em truquen, perquè per veure Però allò. això són coses... Això ho té el meu pare també, el móvil, això són coses de penya gran, ja. Bueno, Molt gran, jo soc gran. és Clar, molt gran. de senyor de... Dejo el móvil aquí pa ver. Sí. Doncs el 7 de març de 1876, Graham Bell va patentar el primer telèfon, va haver d'esperar, això sí, que es patentés el segon per veure Clar, per poder si connectar funcionava, amb no? algú, Perquè no? dius, veig un Clar. telèfono, habrá que hacer otro, ¿no? Sí. Si no, ¿para qué? Hello, En hello. quin moment fas un, dius, bueno, Do you hear me? Do you hear me? Hello, no? Mira lo que he hecho, mira qué bien va esto. Bueno, ya, no Sí, no lo sé. No lo sé. 7 de març de 1990, a Suïssa s'estrena el primer episodi de la sèrie infantil Pingu. No té res a veure amb els cereals, però era només per veure el Bueno, Pau, no. el Pinguan. Però hi ha nens que... Clar, jo berenava veient els dibuixos i em fotia els cereals en Però suc. berenar i veure Pingo a la vegada, compte, això ja és de trauma, eh? Bueno, per què? Home, jo solament penso en Pingo i em fa mal cos el Pingo, tio. el Fa mal cos el pingo. Pingu? Em deixa mal cos el Pingo. El... Els dibuixos soviètics, per general, em deixaven mal cos. Però són... Això és la colonització americana. bueno, però... És cosa meva, és cosa meva. No, està molt... No, està bé. Perdó, perdó. No, tens tota la raó. O sigui, Bueno, no però és... Linda, hòstia. El Mickey Rojo, joder, no és el mateix. Continuem al 7 de març. Sí. Sí. Qui va morir un 7 de març? Oh. 7 de març de l'any 322 abans de Crist. Sí, hòstia. Va. AC. AC, Sí. no DC, va morir Aristòteles. Aristòteles, Oh. el de Plató. El filòsof. El filòsof. Home, compte, O sigui, tan llest no seria si va acabar mort. O sigui, Bueno, També és veritat. però, perdó, tothom També és mor, no té res a veure. 7 de març de 1274 va Sí. morir Tomàs d'Aquino, Ah, que ja estava a la ronda Molt bé. de Santos. I 7 de març de 1999... Estic fent de Plató i Aristòtil. Ah, Ah, En el vale, quadre que dels no. filòsofs, Plató diu, Sí. arriba. I Aristòtil diu, Baixa la pilota. baixa la pilota. Bueno, és com una mena de DJ, Sí. però a lo lento, no? Sí. Entre Ja Avicii està. i ET, saps Sí, el que endavant. dic? 7 de març de 1999 va morir Stanley Kubrick. Home, Stanley Kubrick. Perquè què millor també per esmorzar que uns cereals i un suc de taronja mecànic. Hòstia, Vale. mare meva, tio. I a més, allà no esmorzen llet, també? A on? No veuen llet a la... No, m'estic confonent de Sí, pel·lícula. té una... Bueno, té, naranja mecànica. Sí, Clar, té, clar, sí, clar, la clar, beguda clar, és com llet, però És no llet. sé si... Però sí, Té un altre nom. Fiat. Però bueno, tornem al tema que ens ocupa avui, que Molt són bon cotxe, eh? Eh? Fiat. Fiat.
Vale, ja està. A les 5 de la tarda. Sí. Fíjate. Sí. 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 Endavant, cereals. Cereals, què són els cereals? Perquè els cereals, tu saps el que són els cereals? Bueno, O sigui, però diu, venen una caixa al súper, però què són? bueno, es planten als camps de cereals, no? Hi ha màquines segadores que agafen els a cereals. cereàlia, clar, o sigui... El pa està fet de cereals, El no? pa està fet de cereal, la Clar. birra està feta de Cereal. cereal, però exactament què són? Què són? Què Què són? són? Què Què són? Els cereals Oh, són, digo. són plantes de la família Espera, de les aquí. poàcees. Però Poàcees. tots els cereals són... I tots els cereals són plantes de la família de les poàcees, que estan poàcees. Però relaxa, que... Vale, no vale, cal vale, micos. vale. No cal que... Estan cultivades pel seu gra, com per exemple el blat, l'arròs, el blat de moro, Sí. l'ordi o la cibada. Però d'on ve el nom de cereals? D'on ve el nom? D'on ve? D'on ve? Sí, d'on ve el nom de, D'on nom ve? de cereals? De Ve, llatí. ve, de què? Ja sí, molt bé, mini punto, però de què? De què? Per què? Per què? No sé, digue-ho tu. Digue-li, està patint. Del llatí, però per què? Cerealus. No, de Ceres, que era la deessa Ceres. antiga de Que era- l'agricultura. És antiga l'agricultura. Eh, M'estàs posant molt nerviós. Què passa? Sí. No he esmorzat. Però menjat sí que has menjat? Sí. Vale, vale. Va ser durant el Neolític que l'ésser humà va començar a consumir-los, vale? Veient que els animals s'ho menjaven, I com que Van dir- s'ho menja el llop, jo també, no? deu estar bo, no? Inicialment, de forma crua, O sigui que amb la pell, amb la càscara. Amb càscara, sí. Home, o sigui, home. Com És les que- pipes, les pipes te les de pelar. És que la gent de les cavernes Sí. s'hauria de fer un debat sobre el que menjaven, eh? Sí. O sigui, el premenjar bo, El premenjar bo... saps? Bueno, de fet ja era menjar. Era menjar, però clar, Però- no pots agafar-te una nou i menjar-te la nou amb la No, però si vas llepant la closca, al Una final deu, queda, clar. és com un carquinyoli, que va Clar, quedar... la vas sucant en gent, no? La nou és com un carquinyoli. No, la closca dura de la nou, la vas llepant i es queda... Acarquinyolada. Sí, Blandeta. Sí, tubeta. Tubeta com un carquinyoli. Jo el carquinyoli, no me'l foto a la boca i començo No, a no. Empiezo a xuclar, I s'ha de blandejar. i al final es queda tubet, doncs la càscara no, igual. El mateix. I el Jo crec que cacauet? tenim el titular, La nou és el com cacauet es pot un menjar. carquinyoli. El cacauet es pot menjar. Perdó. Inicialment s'ho menjaven de forma crua fins que van observar amb el temps que si ho cuinaven... Clar, però primer havien de descobrir el foc. Clar, o el microones, El el que microones. vingués abans, no? Clar. Van veure que cuinant-los pues, milloraven tant en sabor Clar. com en textura. Sí. O sigui, ara ja teniu clar d'on ve la paraula cereal, què és Sí. un cereal, Mhm. Sí, qui ara- va morir un 7 de març, Ara- ja teniu les dades, Ara, no? a partir d'ara, cada vegada que vegi un cereal pel carrer, ja dic, mira, ja sé d'on vens. Clar, sé. ja ho tindràs Sí. més clar. Doncs ara que tenim el coneixement, anem a aplicar-ho al nostre concurs! Home, vinga, Vámonos. concurs! Home, fantàstic concurs! Mira, vaig a posar aquí, concurs. Concurs. No sé per Concurs què, de però cereals. Molt bé. Pau, presenten el concurs de cereals. Au, benvinguts i benvingudes a aquest concurs de cereals! Avui tenim moltes preguntes i moltes respostes sobre cereals. S'ha convertit en una tòmbola, això, Aquesta espècie de fruit, no, que ens agrada molt amb llet o sense, però sempre amb sucre. Endavant. Com vulguis, Perfecte. Gràcies, Pau. Reventós, M'està posant molt nerviós. Sí, posa'm música calmada, de música de pensar. Música de sala d'espera, de dentista. El concurs aquest que foten a TV3 diumenges, que surt el Llucia Ferrer, com es diu? Aquest. Sí. Aquest. Ràdio Sant Boi. Molt bé. Vinga, endavant amb el concurs. Reventós. Sí. Quin d'aquests objectes es va fer servir... A veure. Mira, ja que les últimes vegades de concurs una va ser massa fàcil, l'altra va ser massa Sí. difícil, he pensat, us dono 3 opcions i tu ja democràticament ja tries la que et surti dels collons. Atrapa'm si pots. es deia. Atrapa'm si Això. pots. Reventós, Vinga. atrapa la resposta Atrapo. si pots. Quin Vinga. d'aquests objectes es va fer servir l'any 1904 per crear cereals inflats? Opció 1, Perdó. un martell de ferro. Sí, no. Opció 2, Sí. un forn de llenya. Sí. Opció 3, tubs d'aire comprimit. Un forn de llenya.
Incorrecte. Oh! Me cago en la mare que em va parir. Rebotament, Pau. Hòstia, rebotament. És com un rebot, però més català encara, no? Sí. Un microones de pedra. Incorrecte, t'has patillat la... Però, perdó, has dit un microones com a opció? No, he dit un martell de ferro, un forn de llenya o tubs d'aire comprimit. Jo necessito un competidor... tubs. Eren tubs. Eren tubs? Eren No, tubs. ara ja està. Eren tubs, va. Mitja correcta, perquè... Home, vaja. Eren tubs Toma. d'aire comprimit. Va ser Alexander P. Anderson a la Fira Mundial de 1904 que va començar a fer servir tubs amb aire comprimit molt potents per produir arròs inflat. La O P sigui, de què? De pam, Ah, pam. perquè era arròs Sí, inflat clar, pam, que patava. O sigui, eren uns tubs que es convertien en un punt. subfusil, saps, Sí, sí, sí. d'arròs. Sí. Sí, sí. I disparaven I arròs inflat, Clar. o sigui... Arroz bomba. Arroz bomba. Oh, Sí, molt bé. las bodas entonces hubieran molado Sí. mucho más. Pregunta número Vinga. 2, Reventós. Allò. Quina d'aquestes professions va contribuir de manera indirecta al disseny dels primers paquets de cereals? Primera opció, una costurera victoriana. Segona opció, un dissenyador d'etiquetes farmacèutiques. Tercera opció, pintors de postals. Costurera victoriana. Incorrecte. Oh. Rebotament, Ai, tio, és que no Pau. va guanyar ni una, tio. Perdona, no estava... Incorrecte. Molt bé, molt bé. Bravo, bravo. espera. I no estàs atent? Y te quito el punto de antes, por listo. Home. Merda. I van ser els dissenyadors d'etiquetes farmacèutiques. Però era molt evident, això. Perquè els primers envasos copiaven l'estètica de les Bueno. etiquetes farmacèutiques, o sigui, tipografies serioses, no eren un gallo i una mascota i tal, sinó que eren molta lletra, molt explicatiu, eren gairebé en prospectes O farmacèutics. sigui que venien els cereals com si fossin medicines. Sí, correcte. Però el cereal però no era considerat una medicina. No, però després veurem l'origen i per què es podia... Tenen una coseta... Ara comença la següent pregunta per ell. Per ell? Sí, home, sí. Sí? que comença. Sí, endavant. Jo estic atent ara. Vinga. Ja veuràs. Pau! Sí. Quin cereal va ser el primer en tenir un personatge de dibuixos animats com a mascota? Opció A. Bueno, és que és la primera opció, el que passa que he posat A al Word quan ho he escrit. Sí, pues A. Però sí. Opció A. O opció 1. Sí. Rice Krispies. Una altra opció. Mhm. Frosties. Vale. Tercera opció. Nesquik. Y el tiempo empieza ahora. La A. Hola! La A. La... Correcte! Correcte, van ser Rice Krispies, les seves mascotes van ser les primeres que van ser Snap, Crackle i Pop, que són tres duendes. Aixeca la mà, aixeca la mà. Tens una altra opció, vale, tens més oportunitats, Vinga, no va. t'amoïnis. Va, Ara jo. O sigui, antigament van ser les primeres mascotes que es van crear als anys 30. Sí. Mhm. Bueno, no sé. Després es van enganxar tothom a la moda de posar mascotes de dibuixos animats, fins que als anys 90 van haver de redissenyar-les per fer-les com més, en forma més mazes perquè semblessin Clar, que els cereals... anaven al gimnàs i menjant cereals. I fossin coses més sanes. O sigui, tu veus el tigre Tony, que és el de Frosties, el Tigre primer, el tigre Tony, Tony the Tiger Tony, Sí. Antoni el tigrès, Sí, el que tigrès. originalment era un tigre rodó, i ara és un tigre quadrat. que te parte nueces con el... Amb els abdominals. Amb l'anus. No, amb el... amb ui, ui. l'esternocleidomastoide. Un tigre, el tigre té anus, no? Sí, Sí, un tigre home. té anus. Home, cagarà, el tigre, d'alguna forma de cagar. Vinga, el següent. Rebentós, no t'amoïnis perquè tens una Sí, altra vinga. opció, perquè tenim una altra secció Vinga. al concurs. Una altra. Sí, aquesta no és tant de pensar, aquesta és una ronda ràpida. Ronda ràpida, vinga. Ronda ràpida! Vinga, sí. Us diré un sabor i m'has de dir si existeix o no existeix com a sabor de cereals. Ronda ràpida. Vinga, ronda ràpida. A veure, Existeixen aquests sabors, sí o no? bueno, no sé. Aquesta és la dinàmica que volem. Pregunta número 1. Cereals amb sabor a cotó de sucre. Sí. Correcte. Es diuen Cotton Candy Cap'n Crunch.
Pau, Sí. segona pregunta. Existeixen els cereals amb sabor a cheesecake? Sí. Correcte, els Kellogg's Special K Strawberry Cheesecake. Raventós, tercera pregunta. Existeixen els cereals amb sabor a tiramisú? No! Correcte, és incorrecte. O sigui... Què, és incorrecte o no? És correcte que sigui incorrecte. O És sigui, encertat o no encertat? No existeixen, per tant, és incorrecte que existeixin, per tant, és correcte que no existeixin. No existeixen. Pau, existeixen els cereals amb sabor a bacon? No. Incorrecte. Es diuen Maple Bacon Donuts, de la marca Post. Si haguéssiu estat atents al dia del bacon, ja parlàvem que hi havia cereals sense sabor a bacon. No, si haguéssiu, no. Jo sí, ell no. Ah, bueno, clar. Jo no. Jo estava atent. Ja, home, però No estic mai atent. no vull dir directament amb ells. Home, Us poso al mateix equip. Jo he encertat. O sigui, Sí, sí. bueno, clar. L'he encertat jo, però. Ah, vale, doncs tens la última pregunta Vinga. d'aquesta ronda Raventós. Existeixen els cereals amb sabor a cogombret, pepinillo? No. Incorrecte, es diuen Dill Pickle Crunch, Sí de la que- sí marca que- Mort Olive. Sí que existeixen. Incorrecte que sigui incorrecte, per tant, és correcte que existeixin. Sí que hi ha moltes... Sabors pepinillo. Hi ha molts cereals sense sabor a Coses molt que no rares. té res a veure amb el sabor del gamba. cereal original. Amb el... No, o sigui, estan Sí, però saboritzats. un cereal X, d'acord, té sabor o sigui, li posen Clar. una mica de... Què li posen? Pues, Uns polvos. Polvos. Et ratllen pepinillos, saps? Pepinillos. O sigui, Cogombrets. saps quan tu vas al McDonald's que diu una hamburguesa, però quítame el cogombret? Jo, primer, no vaig a McDonald's i segon, si vaig a McDonald's no dic que em treguin res. Ho menjo tot. Està tot pagat. Sí. Clar, tu eres el millor. I tornem a fer preguntes normals de... Ah, però seguim al concurs. Sí. Concurs, seguim al concurs, vale, vinga. vale, concurs. Sí, perquè hem volgut fer-ho Vinga. Sí. diferent. Són preguntes normals i el d'abans què Aquesta... eren? Preguntes. Tornem a preguntes amb diverses opcions, Vinga. Raventós. Sí. Quin d'aquests cereals es va recomanar durant anys com part d'una dieta per perdre pes? Home, A. Frosties. B. Cornflakes. C. Smacks. Smacks. Incorrecte. No puc encertar aquesta. En Pau. El rebotament. Sí, ara em treus el soroll de... Vinga. Cornflakes. Correcte. Però què passa aquí, tio? Els cornflakes, saps quins són els cornflakes? Els cornflakes, la merda aquella... Els cornflakes, saps? Es van vendre durant anys com una opció lleugera i Sí. saludable. Raventós. Sí. Quin va ser el primer cereal en ser comercialitzat en una caixa? He de dir-ho jo. Sí, endevina, perquè acaba de sortir. Els cornflakes. Correcte! T'he posat fàcil. Pau, ja que parlem de cornflakes, a que no sabries dir quin cereal va ser dissenyat per persones malaltes a un sanatori? No, no ho sabria. Els cornflakes, correcte! Perdó, algú està recomptant els punts perquè... No, però com això ho gravem després, Bé, ja ho mirem. ho fem un review, el bar de Sí. los puntos. Raventós, Sí. última pregunta del concurs i que ja que parlem de cornflakes, Sí. sabries dir quin cereal va ser creat amb la finalitat d'acabar amb la masturbació? El cornflake? Correcte! Per això no en menjo mai. pues... No m'he menjat mai. Pues llavors és que no vols acabar amb res, saps No. el que et vull dir? Però aquí, perdona, Perquè- però no em deixis així. No, anem a explicar una mica perquè els cornflakes tenen una història bastant curiosa. Pau, música d'història curiosa. Bueno, Joder, bueno, està mal. està bé. Els cornflakes van ser uns cereals que es van crear pels germans Kellogg's, que Sí. tots coneixem la marca Kellogg's, no? Sí. Primer originalment va ser el que més posat estava en això, que va ser John Harvey Kellogg. Qui va ser John Harvey Kellogg? Perquè John Harvey Kellogg estava com una puta cabra. No confondre amb John Harvey Oswald. No. no, A més que era Lee Harvey Oswald. No, Ah, perdó, que- igual el germà. El germà. John Harvey Kellogg. Sí, a veure. John va ser un famós nutricionista llicenciat en Medicina que va néixer l'any 1852 als Estats Units. Malament, Ja tenim l'origen, sabem de d'on viene. Nutrició i americà, Mala combinació. malament. Però per això mateix John va veure que hi havia un problema, que la nutrició als Estats Units no era la millor. Ja aleshores, ja aleshores. Ja ho veia, ja ho veia, i a més estava en una època on, bueno, la idiosincràsia de la gent americana, que és molt puritana, Sí. va fer que comencessin a sorgir grups religiosos com els adventistes del setè dia. Pues sí, a prop d'on vivia jo a Barcelona estava la seva església. Sí, que per Sí. això
que primer era del dissabte fins que Constantí va posar el diumenge. I va posar el diumenge. Els principals preceptes d'aquesta església eren la lluita contra l'alcohol i el sexe. O sigui, allà el tio era un fanàtic d'això. Però ell, Va néixer John en aquella Harvey època? Oswald, era d'aquesta branca del cristianisme, és això, no? Correcte. Era dels... Era un capsigrany, per dir-ho així, saps? Sí. Com insultar però fino, saps? Sí, L'any 1879, sí. Kellogg, John Harvey Kellogg, es va casar amb Ella Ervila Eaton, amb qui mai va acabar de consumar el Home, matrimoni. ja a mi... No, normal, clar, m'estàs dient aquí... O sigui, ell era a rajatable, no? O sigui, segons ell mateix, per no haver de mantenir relacions sexuals, una cosa que, segons ell, embrutava el cos, el matrimoni va decidir adoptar 7 nens, tot i que van acabar criant a més de 40. La majoria d'ells eren afroamericans, tot i les idees racistes de John, que va arribar a afirmar literalment que la inferioritat intel·lectual dels barons negres en comparació amb els barons europeus és una cosa universalment reconeguda. Està tot malament aquí, perquè normalment és el matrimoni on es permet el coit i aquests no volen i I aquest, per no van embrutar-s'ho... adoptar, no a dos, no, a curar, o sigui, són de l'Opus, però... Però they know weak, de o sigui, que és com molt... Te diu, de Nick Sixon. Joder, és ni... 40 nanos allà, vinga. Ni Brad ni Angelina, eh? Clar, o sigui, no. eren a full de todos pa aquí. Però en cap moment es van... No van cuitar. No van cuitar perquè això, segons John, embrutava el cos i suposo que també l'ànima. Sí, home. Frase literal de John Harvey Kellogg. Ni la guerra, ni una plaga, ni cap enfermetat és tan danyí i desastrós per la humanitat com el perniciós hàbit de la masturbació. Home, a veure, John, a veure, tio, no em fotis. A veure que... Ell no havia viscut el Covid, o sigui, no havia arribat, clar. Quan estàs a la intimitat, no, jo no crec que... A no ser que... No em molestes a ningú. El COVID un pajote, ¿sabes? O sigui, no sé què duda cabe. John Kellogg estava molt convençut de que l'abstinència sexual era el camí per assolir una vida més saludable, fins al punt de promoure la mutilació genital dels nens com a mesura per evitar la masturbació, un acte que ell considerava la causa de gairebé tots els mals. I no em diguis que ho va fer amb això amb els seus nanos. No, perquè no eren seus. Bueno, eren comprats, o sigui, sí, bueno, propietari, no, però no eren... No, sí, bueno, no va arribar a dur a la pràctica. Ho va proposar, ho va dir, a veure si algú... A los míos no, pero si tenéis niños, cortarle chorricas, ¿sabes? Sí. O sigui, era... Bueno, era com, a que no hay huevos, hacedlo vosotros, que yo no... Català és xurreta. Xurreta. John Harvey, juntament amb el seu germà William Keith Kellogg, els Kellogg's de tota la vida, va assumir la direcció del sanatori de Battle Creek, fundat per l'Església Adventista del Setè Dia. Això és una pel·li, no? S'han fet pel·lícules. Ara que ho diu el Battle Creek, em Battle sona. Creek, sí, a partir del 2000, sí, no me'n recordo ara el títol, però sí que es va fer una pel·lícula d'això. Sí. Dins del sanatori, i vestit íntegrament de blanc, i de vegades amb una cacatua a l'ombro, Vale. perquè era molt... Fa pirata. Fa pirata. Sota de la bata? No, home, per sobre. No, ja. O sigui, perquè si no s'ofegaria la pobra. Vull dir que sota de la bata anaven vestits? Això ja no ho he No, trobat. no sabem. Entenc que sí. No, que això és impuls segons el Kellogg. Ah. Dins del manicomi, o sigui, del manicomi, del sanatori. Però Sí, si fa no fa. Sí, fa no fa. Ell va idear el que anomenava programa biològic per eliminar les impureses del cos, aplicant tècniques com enemes de 57 litres Hòstia. o el consum de mig litre de iogurt al dia, la meitat ingerit i la meitat per via anal. Això sé que són una història que dius, ¿de dónde te has sacado esto? La font... Us he de dir que la font original d'això és National Geographic, que crec que una credibilitat té. Això no és Forocoches o .com. Ni el Santo del Dia, ni hòsties aquesta. O sigui, això és una història... Jo ja sabia, a mi des de petit mai m'ha agradat els Kellogg's i ara entenc la meva intuïció. Hi havia gat amagat, Sí, però gat i llebre també. I hòstia, vaja. Mare de Déu. El sanatori de Battle Creek va passar a ser conegut com un institut de reforma de la salut i Kellogg es va convertir en una celebritat amb admiradors i pacients com diversos presidents dels Estats Units, no he trobat quins, però tampoc vull saber-ho, gent com Thomas Edison,
que també hem parlat d'ell, el de la bombilla. No, era telèfon al final. No, aquest era Graham Bell. Ah, perdó. O sigui, com Thomas Edison o Henry Ford. Entre d'altres, inclús Amelia Han Solo. Earhart. Hombre, Han Solo, Indiana Jones... Hi ha una aplicació, Indiana Joan contra los mamones, però és una altra història aquesta. aquesta no la veia. No la el veia. senyor que no la podia. provava. Bueno, però era la leche. És probable que en la intimitat sí que la veiés. Ell deia que no. Bueno, clar, ell I jo, a més, posaria la mà al foc Sí? de que no, perquè segurament ni s'hagués rodat. O sigui, jo crec que no existia el cine porno als 1800... Ui, i tant que sí, i tant que sí. Ui, quan el Water Creek, i tant que sí. Ah, bueno, sí. Ficaria Fons 13, Estaven tots ahí, clar. roza que roza. i tant. Els germans Kellogg's van començar a treballar en una fórmula per perfeccionar un cereal que fos absolutament sa. El seu objectiu era incloure'l a una dieta vegetariana i poc estimulant per reduir la libido i, per tant, reduir la masturbació dels seus pacients. Però tota la gent del sanatori estava ja... La seva malaltia era que es masturbaven? Tenien les seves coses, però suposo que... És que veig que tot està enfocat en el mateix. Que ell diria, pues, yo qué sé, tú matas a gente, no te hagas pajas. No? O sigui, Tú robas, clar. no te hagas... Tú estás loco, no, suposo que... Tú tienes sida, no te hagas pajas. Diu, ai, m'he trencat el menisc. No et masturbis. Perquè el col·lagen del menisc torni a créixer, no? Això, Una mica. clar, perquè això que t'has relliscat després i te l'has trencat. Aquest mes la factura de la llum m'han pujat una miqueta... No et masturbis. Clar, clar, era la seva solució Era per universal. tot. La Primera Guerra Mundial! No. Saps? O Sí. sigui, va desenvolupar una barreja de blat, civada, blat de moro que es fornejava a altes temperatures. Mentre ho feien, ho van deixar tot al forn, van haver d'absentar-se, no sabem per què. Ho van deixar al forn i quan van tornar es van trobar que el producte s'havia convertit en una làmina llarga i fina que van tallar en petites porcions. O sigui, s'ho van trobar una mica per accident. Això són els cornflakes. S'ho van deixar al forn, es van deixar al forn puesto. El van cremar. Harrison Ford. Es van cremar, es van quedar com hiperreduïdes, una làmina finita, i van dir, pues esto es el cornflakes. I ho van patentar així com a cereals en flocs, que per això, gràcies per la paraula. Però la patent va estar només a nom de John Harvey. Per què? A veure, espera. Això ja va provocar una disputa... A veure si podré pagar ara perquè... Perdó. Això va provocar una disputa entre els dos. L'any 1906, a John va deixar el John Antipajas. John és l'hermano, Bueno, saps? els dos ho eren, no? L'altre era Era més normalet. Bueno, sí, l'altre més... Sí. Tenia la ment més oberta, no? L'acceptava, però una al mes, o Sí. una cosa així, no? Un al mes. O sea, jo què sé, ja aprecien Sí. tot, saps? Lo que... L'any 1906, a John li va deixar d'interessar el negoci dels cereals i William, que tenia la idea d'afegir-li sucre, cosa que el John suposava, o sigui, el John deia ni pajas ni azúcar, Vale. prohibido. Vale. William va començar a comercialitzar-los sota la marca Battle Creek Toasted Corn Flake. Bueno, molt descriptiu, no? Sí, o sigui, Battle Creek. No hi havia creativitat, era molt descriptiu. No, per això et deia abans que eren com un prospecto d'un medicament. Sí, Era sí. el cereal rojo tostado... Però saps? que serveix per... Clar, per cagar. O per... Bueno, No, aquest no. Serveix per no... No masturbar-se. Clar, O sigui, era com a medicina, Clar. el seu objectiu era que la gent no masturbés. Clar, exactament. Li deien, si ho vols ficar en llet, però que sigui de vaca, no la teva. Bueno, Cadascú Sí. brena com... Però com o sigui, no podies masturbar, però sí podies mantenir relacions, o relacions tampoc. No, bueno, segons ell, Tampoc. portava el cos. Per això va començar a adoptar Sí, que no a sé- casco porro. No simplement era masturbació, era per no mantenir... Sí, no, el sexo... I era per homes solament. Suposo que per dones també. Això no ho posa. No posa. El nacional llega a lo que llega. No, Tampoco... és nacional. Si fos internacional encara sí, però sabríem, nacional. vamos. John va demandar el seu propi germà per l'ús fraudulent de la marca, però va ser William qui va acabar guanyant el judici. Així va néixer l'any 1920 la marca Kellogg's Corn Flakes. I ja des I ja des d'aleshores... d'aleshores ja Pues s'ha quedat. saps per què els dos germans es van emprenyar? Clar, perquè un volia sucre i l'altre no. Perquè segur que es masturbaven, en realitat. Una a l'altra.
No, bueno, no sé. no sé. Aquí ja no... Clar. Jo no havia... Jo allí no llego, Jo no volia entrar aquí, però si vols entrem, eh? No cal, Compte que rellisca. No rellisca. No rellisca, no. enganxa. Sí. Jo em va acabar morint l'any 1943, als 91 anys. Als 91 anys? 91. La mateixa edat amb la que va morir després el seu germà. Mira, ja aquella pròstata com hauria estar. Com nova, eh? Com un flotador, Impoluta. Tot i les seves idees, el seu nom va ser inclòs al Saló de la Fama dels Inventors Nacionals dels Estats Units per haver transformat l'esmorzar típic americà per sempre. És que aquesta gent està malalta. Molt bé. Tio. I òbviament està malalta. Sí. Està malalta. Jo tinc una anècdota sanatori. amb uns Kellogg's. No és res guarro. Vale, perquè s'agraeix. Estava de vacances a Londres, quan era més petit, amb la meva germana, o sigui, amb la meva família, i amb la meva germana sempre anàvem a esmorzar. Gràcies, perquè... No. Bona aclaració. Gràcies haver-ho partit abans perquè si hagués començat i, hòstia, no, sisplau, per aquí no. Amb tota la família. I quan estàvem esmorzant al bufet, era un bufet però que et venien i tu havies de dir què volies. I la senyora deia, cornflakes, i sempre dèiem cornflakes. I l'últim dia estàvem sentint la senyora va dir cornflakes i després va dir brownflakes. I vaig pensar, xocolata. I vaig dir brownflakes. I em va portar cereals integrals. Terrible. Per cagar-se. Molt bé. I... Clar, imagina't aquell nen, no, allà, Plorada ja, no? Fent caca, fent caca, I fins aquí... volent dir, en plan, no, que és... no tallo. Que ja... que és xocolata i no és xocolata. Bueno, i fins aquí el dia de... Una mica de xocolata i no... Fins aquí el dia de... I cereals matemàtics, no? Sergio Picón, gràcies per ser... Perquè són integrals. Sergio, gràcies per ser com ets. Ah, de res, home. Pau, No la pateixis pròxima per vegada això, que vegis un brown cornflake, Sí? potser no és integral, sinó que està massa torrat Ah, després d'haver sortit de Battle Creek. a saber d'on. I jo soc Reventós i això és El Dia D, un podcast de la República Samboiana.